El projecte de l'autopista fins a Lloret de Mar torna a estar damunt de la taula des que el govern català ha anunciat que el recupera en fase d'estudi. Per això els comuns han visitat aquest divendres els boscos per on passaria la C32. La postura del partit és inequívoca. No volen que l'autopista Caracaba-Blanes arribi fins a Lloret. Per nosaltres, en el context amb els que ens trobem d'emergència climàtica, un projecte que ja estava abandonat i que fins i tot els tribunals s'havien manifestat en contra del mateix perquè no complia amb els requisits ambientals necessaris per un projecte com aquest, doncs ens el tornen a reobrir. Nosaltres apostem per una mobilitat que no sigui aquesta, que sigui preservar tant els espais naturals com la mobilitat de les persones i no la tendència al vehicle privat. L'anunci de l'executiu català també ha encès les alertes de la plataforma Aturem la C32. No volem l'allargament d'aquest tros de l'autopista C32 perquè, com ja hem dit en diverses vegades, no soluciona els problemes de mobilitat que patim la zona de Blanes, Lloret i la Costa Brava Sud. I a més, doncs, també és un projecte que destruiria de les úniques zones que tenim com a paratge prou ben conservat de bosc mediterrani entre Blanes i Lloret i a més, doncs, també és un projecte que a nivell econòmic pensem que malbataria molts recursos. El regidor dels comuns a Lloret, en l'equip de govern municipal, afegeix que la futura autopista, en cas que es faci realitat, no portarà més turistes. A Comuns Lloret sempre hem apostat per una millora dels accessos a Lloret, però els lobbies empresarials de la zona aposten per aquesta via, la C32, amb la falsa promesa de que aquesta via portarà més riquesa al poble, portarà més turistes. Primer creiem que el que s'ha de millorar és la mobilitat dins el poble. Des de la plataforma han anunciat que ben aviat hi haurà mobilitzacions en contra del projecte de l'autopista C32 fins a Lloret. Defensen alternatives a la mobilitat que siguin més respectuoses amb el medi ambient i el paratge natural del territori.